Aquí Sant Oleg Ronçana és un municipi molt disseminat, amb moltes urbanitzacions, i quan la gent ja no disposa de vehicle o no hi ha ningú al domicili que tingui un vehicle, tenia dificultats per accedir als serveis bàsics com era el CAP o la farmàcia o inclús anar a fer la compra del dia a dia. Jo estic encantada, molt, molt. No em pensava jo que estaria tan bé. Som una colla que som també molt, som gent gran, però que estem molt ben avingudes, eh? Molt. I anem, si sosedem el cotxe, deixem una, agafem l'altra i també. Les valoracions són excel·lents, no? Perquè per més que cada vegada més la gent gran es pugui mantenir el seu domicili i no s'hagi de vendre la vivenda o traslladar-se a viure a casa de familiars, el fet de poder-los aportar a l'ambulatori amb més regularitat, el fet de que puguin anar al casal d'avis amb més regularitat, tot això fa una prevenció d'hàbits i crear hàbits saludables, que fa que tinguem la gent gran amb un envelliment més bo, més saludable i més positiu. Si des del CAP no ens donessin les hores dels serveis que nosaltres hem de realitzar, si a Ronçana Comerç Actiu no recollissin el menjar i no ens fessin l'entrega i no coordinessin tot això, aquest projecte no tindria l'èxit que en aquest moment ha de tenir.